tallaven el vol als roig i blancs que havien guanyat 9 punts en les 5 últimes jornades. Com sempre, el públic de Bilbao va rebre amb aplaudiments i esportivitat del València, un equip que en les 5 últimes visites al camp de l'Atlètic ha tret 2 victòries i 3 empats. Clemente no havia perdut mai a casa com a entrenador de l'Atlètic davant dels de Mestalla, mentre que Víctor Espárrago continua sense perdre a Sant Mamés després de 4 visites com a entrenador, i que per culpa d'una infecció estomacal estigui a punt de no jugar. Eloi només pugui aguantar 22 minuts en el camp, i Cuixart continua sense fer gols fora de casa. L'àrbitre canari, Merino González, va assenyalar un clar penal a favor del València, però deixar d'assenyalar un altre. Robert i Valverde recordaven els temps de Blaugrana. André Nuba i Fernando van ser els capitans en una nit tan especial, la nit de Reis. Sí, vamos, és el millor regal de Reis que podíem oferir nosaltres, tots els jugadors, a la afició valencianista. Tenemos que seguir así, ¿no? Decíamos que el día 30 tenía que empezar otra liga para nosotros, o sea, no porque se haya ganado hoy, pero lo dijimos antes del partido de Tenerife, y bueno, ojalá que sigamos así. El Valencia hoy se ha reencontrado con su fútbol, se ha reencontrado con esa tranquilidad que quizás no la teníamos, y hoy ha rendido de acuerdo a sus posibilidades. Hoy Valencia, pienso que en la segunda parte dio una imagen real de lo que es el Valencia, ¿no? Clemente repetia per quinta setmana consecutiva l'alineació, i ben pront es va veure que el València controlava bé el partit. La primera jugada clau i polèmica. L'entrada del Corta, la caiguda dins l'àrea de Penet, que reclama penal. El defensa de l'Atlètic ha aplaudit l'àrbitre. I té raó. Vegin vostès la repetició. Clarament la falta comença sobre el davanter búlgar. Ara errada en l'eixida d'Ocho Torena i l'oportunitat per a Lorenz. Juga Eloi i una claríssima errada de l'àrbitre per culpa del linier de la banda de preferència. Ho veuran en la repetició el fora de joc que no existís d'Eloi, clarament. Primera aproximació del València a la porta d'Iru, el llançament molt desviat de Robert. Falta sobre Eloi, que ja estava lesionat i que es va retirar en el minut 22 del partit. I és la repetició, la jugada entre Pachi Salinas i Andri Nual i fan la fora, i com diem entra Nando per el jugador asturià. Nando, que va ser l'autor del gol marcat pel València la temporada passada en la seva visita a Sant Mamés, i ara l'oportunitat és de nou per a Lorenz. Ell s'ha rematat de cap que se n'ha anat per damunt del travesser. Errada en el marcatge dels defenses del València, i finalment el valor se'n va fora. Tomàs, en el llançament d'una falta, ha tocat Cuixart i finalment Iru avança a Penet. Molt actiu, el davanter búlgar ens va recordar l'home tan perillós de la passada temporada. Així el tenim una volta més, rodejat per 3 jugadors de l'Atlètic de Bilbao. Finalment pot jugar en Nando, i la falta feta sobre el davanter del Valencia. Sí, me parece que sí, porque bueno, estaban partidos porque se han quedado así, porque después de una enfermedad de 5 meses fuera del equipo sin entrar y sin hacer nada, luego tenía un golpe muy fuerte en el tobillo, luego poco antes tenía una lesión en la rodilla, y eso es importante para el jugador, porque el jugador después de una enfermedad tiene que jugar partidos para coger la forma y el ritmo. La primera targeta groga del partit arriba en esta acció de la Cabec. Falta claríssima feta per Robert i Merino González, que no dubta en mostrar-li la targeta groga. Primera de les dues úniques que va ensenyar l'àrbitre canari. Trau Valverde i finalment molt forçat ha rematat Luque i el valor se'n va fora. Sempre a valor parat, especialment amb el cap, va tindre les ocasions més clares de l'Atlètic de Bilbao en la primera part. Una volta més la jugada, i Arias, que arriba amb Luque, i li ha impedit que pugui rematar amb comoditat. La banqueta del València, i el córner que ha tret Nando, i la rematada de Cuixart del primer pal ha parat. Ocasió al contracol de València, ha decidit, té problemes, i està a punt d'arribar a temps de llevar el valor Luboslav Penet. Des del servici de banda vindrà la falta feta sobre Penet,
Fernando, trau Tomàs i el gol del València. Minut 46, passava un del temps reglamentari, quan la rematada de cap de Robert li dona el primer gol al València i per primera volta en la temporada el València s'avançava en el marcador fora de casa. Un fet molt important, com es va demostrar al final del partit. Ixa és la repetició, Tomàs fent el servici i amb la col·laboració involuntària d'Andrinua, Robert ha rematat amb el cap. 0-1 en el marcador i no pot fer res. En aquest moment psicològic els jugadors n'anaven cap als vestidors. Tuvimos quizás esa suerte que nos faltaba en los partidos, o sea, marcar un gol en el último minuto del primer tiempo y el otro gol en el primer minuto de la segunda parte. Entonces eso nos dio esa tranquilidad y en la segunda parte pienso que el Valencia podía haber marcado 3 o 4 goles más. Penet, que portava pel carrer de l'Amargura tota la defensa de l'Atlètic, crea la jugada del penal. Clarament l'ha d'arribar i l'ha espentat per darrere Andrinua i Merino González en aquesta ocasió no dubta. La jugada repetida i el penal molt clar fet sobre Penet encara no s'havia complit el minut i mig de la segona part. El mateix Penet al llançament fa el 0-2 i pràcticament en aquest moment el partit quedava sentenciat. Des d'aquest moment, encara que l'Atlètic va tindre algunes ocasions, com esta d'Andrinua, però va ser el València qui va controlar perfectament el partit amb autoritat, amb una gran superioritat, jugant el primer toc i tenint clares ocasions per a fer més gols, com esta de Quique. I en aquesta jugada es pot veure clarament com era el València qui manava sobre el camp. Al primer toc, Cuixart, Quique, Robert, i finalment la falta feta per la Càbec sobre Nando, targeta groga per el lateral de l'Atlètic de Bilbao. Clemente va fer 2 canvis, entrant en el camp Garitano i Mendiguren, però el partit ja el tenia perdut. L'ocasió ara en aquesta jugada de Luis Fernando, li deixa el baló a Pachi Salinas, que ve des de darrere, i finalment la parada en 2 temps del porter del València, Ocho Torena. Ara sí que rebrà una entrada per darrere. Falta feta, segons l'àrbitre, per Mendiguren, encara que en la repetició es pot veure com el jugador de l'Atlètic va pel baló. Així ho podem veure. I moments després d'esta jugada aquí, que se n'anirà del camp, sent substituït per Torres. Torres, que estigui a punt de jugar com a titular, encara que finalment es pugui recuperar Quique de la seva malaltia. L'Atlètic buscava desesperadament el gol i en aquesta jugada va topar Ocho Torena amb Mendiguren. Una volta per la repetició. Afortunadament cap dels dos es va lesionar, però la jugada estigui a punt de tindre conseqüències molt negatives per al porter del València. Torres farà aquesta gran passada per la línia de banda sobre Fernando i el València disposarà d'una nova ocasió per augmentar el seu avantatge en el marcador. El baló ha passat entre els cames de Cuixart, després Penet li ha deixat a Nando, que no ha pogut encertar en el remat. Jugada individual de Giner, se'n va amb molta força i potència per la banda, deixa darrere a tots els jugadors de l'Atlètic, però finalment quan s'entra, el línia era el banderí, encara que en la repetició la jugada no es veu tan clara. Una nova acció polèmica ara en àrea del València. Cau Loren, que reclama penal, però Merino González diu que és vici de porta. La caiguda de Loren sense que Tomàs li toquen. Ara qui cau és Luis Fernando, entre 3 jugadors del València, i de nou diu l'àrbitre canari que no hi ha hagut falta. Camarasa, que va fer un gran partit, passa aquest baló per a Robert, ha deixat intel·ligentment Cuixart el baló i finalment el xut de Penet molt fluixet. No solamente en este partido, ha habido bastantes partidos en los que hemos realizado juegos importantes, lo suficientemente bueno para lograr más puntos, pero bueno, he repetido muchas veces que el juego del equipo no iba acorde con los resultados obtenidos. Entonces, hoy sí, desde hace algunas jornadas pues venimos consiguiéndolo y creo que hay esperanzas de seguir escalando puntos en la clasificación y a ver hasta dónde podemos llegar. El éxito del Valencia, bueno, ha estado muy bien organizado.
principio ha habido un gran planteamiento